algú que no el coneixés volés saber qui és i què fa Gerardo Pisarello, entrant al seu perfil de la web de l'Ajuntament quedaria bastant astorat, perquè es plantejaria ràpidament com pot tenir tanta responsabilitat i no haver quedat ja noquejat pel burnout, francament. És primer tinent d'alcalde d'Economia, Treball, Ciutat Digital i Relacions Internacionals, però sota la seva responsabilitat hi ha àrees centrals de la gestió municipal, per exemple, Relacions Internacionals i Justícia Global, Memòria Històrica, Tecnologia i Innovació Digital, Empresa, Promoció de la Ciutat i Innovació. A més, és regidor del districte de l'Eixample, president de Barcelona Activa, de l'Institut Municipal d'Hisenda i de l'Institut Municipal d'Informàtica. I és a dir que, a més, té una família amb dos fills, un noi i una nena, els qui primer llegia contes i ara llegeix poesia. Segurament els materials dels que ha d'estar feta aquesta ciutat comencen per un esplai, per una escola de lleure, pel tipus d'implicació que comporta tot això. Jo haig de reconèixer que en termes biogràfics, en termes personals, a mi això m'interpel·la molt. Jo vaig créixer a una dictadura, efectivament argentina, i ara ho comentàvem, no?, que la Fundació neix, no?, en la dictadura com una reacció, diguem-ne, social d'una part de la societat que necessita, que ha de crear dins d'un context molt i molt complex aquests espais molt capilars de solidaritat, de suport mutu, d'acompanyament dels més vulnerables. I la veritat és que el que explica que jo estigui ara en un lloc com aquest també té a veure amb això. Jo, la meva primera experiència de presa de consciència política en un sentit molt, molt ampli ve de la meva participació, doncs, a espais parroquials de base a la meva ciutat, d'esplais, de campanyes d'alfabetització i d'una convicció que m'ha acompanyat sempre, no?, que és una presa de posició. I que és aquest punt de vista dels més vulnerables o dels més febles. Ho diré de manera molt senzilla i molt simplificada, que Barcelona és la ciutat de tot l'estat que més ha augmentat la inversió social en aquests últims anys. No? Afortunadament, no és objecte això de propaganda política, perquè en aquest moment és una constatació empírica, diguem-ne. No? I crec que reflecteix molt bé aquest intent de moure el vaixell, si més no parcialment, i sent conscients que aquest problema de les desigualtats i de la cohesió social no és un problema només de Barcelona, o no és només el problema de la Barcelona que està entre el Besòs i el Llobregat, sinó que és un problema de la Barcelona metropolitana, que és la ciutat real. Hi ha molta gent que se sent insegura per aquest fenomen d'exclusió social, i per tant hi ha molta gent que té un desig molt gran de comunitat, de no sentir-se aïllada, de no sentir-se, com deia abans, sola. I si aquest desig de comunitat no el satisfem, com deia abans, des de posicions democràtiques, des de posicions de tolerància, de reconeixement de l'altre, aquest desig de comunitat serà satisfet per alternatives, com deia abans, que podran ser xenòfobes, que podran ser identitàries en un sentit de replegament i restrictives, i que ens poden fer molt de mal com a societat. Per tant, aquest és un primer repte. El segon repte, com deia abans, és com combinar la cohesió social amb la innovació, amb la creativitat i amb la prosperitat. És un repte enorme. En qui fem tot això? En qui fem la ciutat socialment cohesionada, la ciutat pròspera, innovadora, sostenible, energèticament, ambientalment, amable? En qui ho fem, això? Bueno, una primera tentació que tu tens és en fer-ho tu mateix com a administració. No? Ho fem, l'administració, la gent ens ha votat per això, ens som responsables. Però si coneixes una mica la ciutat de Barcelona, saps que això no funciona així. Que ni és possible ni és desitjable. Entre altres raons, perquè Barcelona és una ciutat que s'ha fet en bona mesura gràcies a l'impuls de la seva societat civil. La societat civil té molts components, però hi ha un que és molt important, que és el tercer sector. I que a mi em sembla especialment interessant. Perquè el tercer sector ha incorporat un seguit de valors que no són els d'allò privat convencional, el món de l'empresa convencional, i que tampoc són exactament els d'allò públic. I per això per nosaltres ha estat tan important, per exemple, en matèria de contractació pública, intentar incorporar també a tots aquests actors de la societat civil
per coproduir les polítiques públiques, per treballar-hi conjuntament. I crec que quan parlem del tercer sector, hem de parlar d'un sector que acompanya la gent més vulnerable, però hem de parlar d'un sector que fa economia a la ciutat i que fa economia d'una altra manera a la ciutat i que volem que sigui un sector que contagiï el reste de l'economia. No volem que es parli del tercer sector com una peça petita, arraconada. Volem que tingui un paper central en l'economia de la ciutat. I per això un dels debats, jo podria treure molts temes, evidentment, però un dels debats importants és el debat de l'escala. Necessitem un tercer sector que tingui elements petits, però també necessitem un tercer sector ambiciós, amb una escala gran, capaç d'incidir en el conjunt de l'economia de la ciutat.